Avui hem vingut a visitar un oasi comunitari al vell mig de Nou Barris. Nico i Vera, vosaltres sou potser els més petits d'aquí de l'Hort? Sí, més o menys. Maria, vosaltres sou veïns i veïnes d'aquí de Nou Barris, que us ajunteu aquí per fer què? Es un huerto jardín autogestionado. La propiedad es del ayuntamiento, la tenemos en sesión de uso. Es pot veure el descampat que era i que no hi havia res, els Ostres. bancals, Porta Malhort, que és el Porta nom del vostre hort, no? i aquí hi ha els joves del barri que van ser els que ho van iniciar tots. Hi ha moltes granotes. A vegades es posen per allà. És molt guai tenir això al mig de la ciutat, no? Sí. A vegades ens sentem aquí, agafem un llibre de la biblioteca, perquè tenim allà una biblioteca on hi ha molts llibres. Agafem un llibre i ens posem aquí a llegir. Que xulo! Podem passar, Nico, en aquest hivernacle? També tenim uns gorros que estan allà que ens serveixen quan fa molta calor i són molt xulos. Jo sóc d'Alacant, però porto un any vivint així al barri i vaig començar a participar a l'hort fa com 6 mesos o així. Crec que eren 2 o 3 persones dels fundadors, eren arquitectes. I com està organitzat l'hort, no només és un hort de bancals, sinó que de cop tens espais pensats com per conviure i per fer diferents activitats. Aquí tenim l'hort d'hivern, que s'ha plantat al novembre, i bàsicament són alls, calçots, Calçots boníssims. calçots aquí al mig, que queden un maset perquè estiguin llestos. La idea és que els bancals no són de les persones, no és que tu tinguis un bancal, sinó que tot és comunitari i fem assemblees mensuals, aquí decidim tot el que es fa, i de la mateixa manera que plantem de forma comunitària, repartim els menjars entre els voluntaris, o a vegades, si hi ha molt, amb els veïns. Jo això mai ho he fet, Vera? Com s'ha de fer, a veure? Tenim que agafar des de molt a baix. L'arrenco totalment? Ostres, però això... Sí, sí. Tot... Ho he fet bé? Sí.